una nit clara i tranquil·la i a la lluna que fa llum els convidats van arribar i van omplint tota la casa. Com que no farem un grup exclusiu de Badalona ni de Mataró, ens dividirem, vale? Esteu dividint tota la gent de Badalona en 13 grups. Aleshores, jo ara començaré a mirar els 5 primers grups. Els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari a Mini i en Simba. Que li va pa i en Gullipet. Pobre amico, passem. Ara els tres tots farem. De poder conèixer tant treballar de les ciutats i sobretot d'anar creant aquesta xarxa, una xarxa que entre tots fem així. I per això tenim l'espai xarxa també. Aquest espai xarxa són aquestes agulles que hi ha de tindre roba allà penjada, on ens agradaria molt que hi funcionin tot allò. Aquí en un grup de l'1 al 13. I ara ens anem repartint. Cada un de nosaltres busquem el nostre número. Per exemple, veig que el 6 ja és aquí al final de tot. Veig que el 10 és cap a aquella zona, el 13 cap aquí. Molt, molt, molt aquí davant. Tota la gent que hi ha de venir aquí davant de l'escenari, gairebé. Al costat del 5, que també és a davant de l'escenari, gairebé. I ens ho hem repartit. Aquí coneixerem aquí. Hola, bona tarda. Això, en nom d'Òmnium Cultural de Badalona, em fa moltíssima il·lusió que sigueu aquí. Per nosaltres és molt especial que la festa de Som Cohesió aquest any es faci a la nostra ciutat. Veureu que Badalona és una ciutat on fa sol, és de bonica, on hi ha molta història, i esperem que aquesta tarda pugueu conèixer un bocinet d'aquesta ciutat que tant ens estimem. Badalonins, on sou? Molt bé, escolteu, teniu una missió. Ja sé que avui semblava que plouria, que sembla que són dies que la cosa no s'aixeca. Avui heu de treure pit. I en els vostres grups teniu la missió d'ensenyar que aquesta ciutat és bonica, acollidora, una ciutat, escolta'm, que val la pena. Oi que sí que val la pena, Badalona? Sí! Doncs au, moltíssimes gràcies a tots, als badalonins i als que heu vingut de tot Catalunya, i esperem que us ho passeu molt bé aquesta tarda coneixent la nostra ciutat. Em sap moltíssima il·lusió que hi sigueu i bé, i ens tornem a trobar d'aquí una estona tots plegats aquí. Moltes gràcies. Sembleu una colla de barbes, pingüins de la capital de Tarraco. No sé com el meu esclau, si us ha deixat entrar. L'altre dia li vaig fotre 10 cuetades i sembla que no es carmentat. Li vaig fer jurar que s'hi tornava. Germana de Quadra i la meva dona, amb el seu marit, que és un poc de rosa. Diu que el seu fill, Vinícius, tindrà de poc participar en els Jocs Olímpics. Els de Roma, els Jocs Olímpics de Roma, si només té 5 anys. Diu que porta les quadres com si fiqués seus. Tonteria, no? Sento molt que us hagis de rebre davant de la casa pairal amb aquest estat tan lamentable. Però que consti que quan la vaig fer construir era la millor casa de tot Barcelona i part de Badalona. Però, evidentment, quan un té molts hereus i no es vol engratar la butxaca, passen aquestes coses. Perquè jo quan faig una cosa, quan les feia a les grans. Engastava els diners, com Déu mà. Deixa'm anar on vas, deixa'm i anar amb menuda entre l'ons i pas. Aquest passeig el vaig fer jo també construït, i la meva dona, perquè ho faig, això. Perquè ho faig, jo el faig, no? No. Em va posar molta calenta, però molt. M'entrons a la ciutat.
llegeixes masses contraries. Bé, això també té una explicació. És que jo també, amb aquestes passejades, jo em feia, era un noi alt, guapo, tapat, ros, ulls blaus, un tio maco, no? I que jo lluitava perquè volia salvar alguna donzella de les urpes d'un vell festiu. Sí, ràpid. Nosaltres ho també vam fer molt ràpid. Hi ha una cosa que n'en parlem. A veure, esteu al centre, això que és Can Canyadó, la masia històrica de Badalona. Fa uns anys es va convertir en centre cívic i posteriorment les colles de cultura tradicional popular de Badalona ho vam reclamar com a centre nostre i tot i que s'ha anat de barri també, és el centre on una rata que és un ferro penjat, que té la forma i està estretallada. Ara igual que aquest trac de dins, les masses, les musiquetes més grandets que ja no acaben aquí dintre, doncs, també, però sempre tenim la idea no de diable, sinó de drac. Bueno, si tenen algun dubte que jo els pugui respondre, no em fa res. Jo m'he quedat encantada. Sí? 14 per Lluís Domènech i Montaner, una tercera moderna de Barcelona. Ara, a ell no li agradava, però a la dona sí. I l'ampolla era tan bonica que van decidir fer el disseny de la botella de l'anís del mono. Ara molts aniceros el copien. Doncs això ve d'una botella de perfum. Doncs el Font del Petroli, el 1927, l'Estat se'l va quedar i li van posar la camsa. Li sona això de la camsa, no? I després ja el van desmantellar, perquè era molt contaminat. Quina situació d'aquesta activitat a la festa de Som Cohesió? Molt bé, Sara. Repeteixes sovint? Vull que ens un mural entre tots, que per tant aquesta sigui l'obra total de la festa de Som Cohesió. Aquest any som els encarregats de fer una cançó. Una cançó que la construirem entre tots, l'escriurem entre tots i la cantarem entre tots. És molt important també aquesta última part. Si algú té vergonya, que surti un moment, la deixi a fora. Llengua i trobada, és cultura i és qüestió. M'agrada molt el que deu, farem un país millor. El garrotín, el garrotant de la vera. Amb dificultats i reptes pendents per cohesionar-se, però amb una aposta clara per un futur més just. Una ciutat que, com avui heu descobert, va ser fundada per romans. Una vila marinera que va ser plena de pescadors que van arribar del rere país. Una ciutat industrial que es va forjar amb treballadors vinguts d'Andalusia, de Múrcia i d'Extremadura, que van aixecar molts barris i van fer gran aquesta ciutat. I se la van fer seva, i la van triar pels seus fills. També avui, milers de persones vingudes d'arreu, del Pakistan, del Marroc, de l'Equador, de l'Índia, de Romania, han escollit aquesta ciutat i aquest país com l'indret on materialitzar els seus somnis i els dels seus fills. I ara tenim l'oportunitat, la responsabilitat, de construir plegats aquesta Badalona del segle XXI. Una ciutat que ha de seguir sent oberta, dinàmica, generosa, acollidora. Una Badalona on es parlen desenes de llengües i on el català, amb accents i matisos diversos, esdevé el punt de trobada. Feu-nos un favor avui, sisplau. Avui que heu descobert aquesta ciutat no a través de titulars impactants o notícies passavolants d'un informatiu. Avui que n'heu vist la riquesa de la seva gent, la bellesa de la seva història, la complexitat del seu present, les il·lusions per un futur millor, sisplau, feu d'ambaixadors de Badalona. Expliqueu arreu del país la ciutat que heu descobert amb els vostres ulls. Seguirem fent d'aquesta Badalona, de la Marquesia Xirgo, de l'Enric Borràs, d'en Pompeu Fabra, d'en Miguel Poveda, de la Nàdia Golam,
una ciutat que sigui referència pel seu model de convivència i de cohesió social, un laboratori d'idees, de somnis, d'il·lusions, un banc de proves d'una Catalunya socialment més justa i més cohesionada, que posi el seu gra de sorra per construir un país lliure. Visca Òmnium, visca Badalona i visca Catalunya. Thank you.